d'excusar-se en la ideologia a l'hora de plantejar aquestes coses és fugir del debat. I evidentment, així no anem a fer un debat ideològic, perquè entre altres coses, en 5 o 10 minuts per discutir, no anem a poder discutir així sobre les qüestions ideològiques. Però així sí que podem discutir sobre resultats de les decisions polítiques que es basen en aquests criteris ideològics. I sobre si aquestes decisions polítiques estan ben executades i quines conseqüències tenen. I així hi ha una cosa claríssima, i és que en aquesta secció pressupostària la meitat dels diners van a parar a CACSA, Societat de Projectes Temàtics i Circuit del Motor. Aquesta és la realitat. I quins beneficis donen això? Per saber els beneficis que donen això, hi hauria que saber quins beneficis donarien aquests diners invertits d'una altra manera. Perquè això és l'autèntica mesura de les coses. I vostès això, senzillament, es neguen ni tan sols a contemplar-ho. Algo tindrà que veure quan fan que cada volta posin menys diners a això, perquè el que no és comprensible és com podem estar regatejant diners per a l'esport valencià, en general, quan estem abocant els diners a cabassos en un esport, uno, el motociclisme. Això quin sentit té? Vostè no ho veu en això lògic? Senyora Mina, vostè ho veu lògic això? Que tot l'esport valencià tinga 9 milions d'euros, llevant de la pilota valenciana, 9 milions d'euros i que només el motociclisme seran dues sis. Això algú ho troba sensat, això? Deuen de ser vostès els únics en el món que ho veuen sensat, això, perquè jo no li veig la sensatesa per ningun lloc. Que estan retallant els diners a les federacions, que estan retallant els diners a la tecnificació, que les partides dedicades a l'esport base fan riure, millor dir, fan plorar, i segueixen dedicant 6 milions d'euros a un esport, al motociclisme. Ni futbol, ni bàsquet, ni handbol, res, els demés no existeixen. Motociclisme. Doncs expliquen amb això, i això què té que veure en la seva ideologia? No té que veure ninguna ideologia, té que veure amb negocis concrets que vostès beneficien a determinats grups concrets. No té res més que veure que en això, perquè no té altre tipus d'explicació. Per tant, manca de recursos està demostrat que no. No hi ha manca de recursos perquè per al que volen sí que en tenen. Però són coses inútils, coses prescindibles, i per allò que és realment important, resulta que ara no és el moment, que no estem en crisi. Doncs mira, jo li ho dic ara, així, li ho diré les voltes que fa falta, senzillament no ho entenc. Però el problema és que no és que no ho entenc jo, és que avui dia, cada dia, hi ha més i més i més valencians i valencianes que cada volta ho entenen menys, això. Que no puguen anar a una farmàcia perquè la tenen tancat perquè les tres persones no cobren i vostès segueixen tirant els diners en aquest tipus de coses. I a veure, el tema de la llei de patrimoni, que vostè m'ha dit, bueno, és que és un problema que la llei de patrimoni no es complís. I el que em va dir, ja em dona igual que hi hagi una llei de patrimoni. Si la llei de patrimoni no es complís, per a què la vull la llei? Pregunto jo. I és que no es complís, el que demanem és que es complís, que per això fa falta recursos, i si la conselleria no em posa recursos, no es complirà. I a part del tema de les competències, que això és un tema que es podria discutir prou. Del tema del número de esmenes que hem presentat, senzillament, senyora Miró, la major part de les esmenes que hem presentat són a línies que ja estan així, per tant, no entenc per què critica això. I bueno, el tema del circuit teatral. A veure, estarem en una discussió que és com el que li deia al principi. Com la premissa és no escoltar el que es diu, doncs és difícil establir cap tipus de diàleg. El que vostès van fer va ser carregar-se el circuit valencià tal com existia. Perquè el que hi havia, i de fet la meva esmena me l'havia pogut criticar i la critico jo ara, perquè per fer-la ben feta tenia que haver-la canviat de capítol. Perquè el problema del circuit valencià fonamentalment és passar de capítol 2 a capítol 7. Eixe és el gran problema. De ser un compromís de pagament de la conselleria, de fer-se càrrec de la meitat dels caixers de les companyies que anaven a fer això, a passar-ho a via subvencions, que vol dir no cobrar-ho, perquè no paguen a ningú, no paguen ni del capítol 2, podríem dir ara, de les subvencions, això que vagin a buscar als ajuntaments el que es deuen, perquè és una cosa escandalosa. Eixe és el gran problema. Què fa falta? Fa falta més diners per a que pogueren sumar-se més ajuntaments a les normatives anteriors, que eren les adequades, que eren les de que
la Generalitat es feia càrrec de la meitat dels caixets i permetia que tots els ajuntaments que volgueren en aquestes condicions pogueren entrar en un circuit que sobretot permetia la llibertat de programació dels ajuntaments. Eixa és la clau, senyora Miró, però com vostès no escolten, o millor dit, no volen escoltar, així no hi ha debat. El que hi ha és el que li diu la successió de monòlegs. Gràcies, senyor Torró.